consellers, Jordi Turull. Tots vosaltres, això ja no funciona? Sí que ha durat. No. Bueno, us vull donar ràpidament, i després el Pere dirà 4 paraules per l'Ajuntament, perquè tinc una altra... Obrim festes avui i tinc que prendre la paraula en un altre lloc, però volia dir que és un plaer, senador Calvet, és un plaer ser amb tots vosaltres aquí, acollir-vos aquí després d'haver acollit tanta i tanta gent venint de Catalunya i el president Puigdemont ara fa poc. I vosaltres ara és un gran honor i un plaer. Hem compartit de lluny amb vosaltres el dolor de la presó, la lluita per la llibertat des de la nostra posició aquí. Se sap que hi ha hagut coses que han ajudat. El dolor de la presó i el sabor de la llibertat un altre cop, encara que no sigui totalment una llibertat total, perquè encara hi ha indults i encara no hi ha amnistia, però som aquí i continuem a lluitar i des d'aquí farem tot el que podrem perquè a Catalunya puguin decidir del seu l'endemà. Doncs gràcies, dono la paraula al conseller Pere Manzanara i ho sento molt, però d'aquí uns dies ens tornarem a veure per aquí. Gràcies, adéu.